Escolteu-me, mataronins! Què és el Coster Emprenyats? Havia de tornar el tren directe a l'aeroport i al final res de res, com sempre. És veritat. La T10 de 2 zones. És que siguem de Mataró. Tens calés, tu. Per anar de vacances o és que estàs enxufat a l'Ajuntament? No veus que tothom està sense calés? Escolteu-me! Capgrossos! Jo vaig treballar al textil a Mataró, sé del que parlo. La cosa està fotuda, ja ho sé. I que Mataró cada cop està pitjor. I amb el merder de Can Fàbregas i el Corte Inglés ens hem quedat sense un duro. I que no parem de perdre. Ui, collons, on t'esperis, tu, ara? El robafaves! I els croissants de Can Miracle! Xurrero! I la festa al cel, Què en dieu? Quin ridícul. Sí, ja ho sé. Teniu tota la raó. Ho he viscut. Però encara recordo quan anava al cine i l'Uro a veure una pel·lícula com Déu mana. I anava al Liguero de Marta a ballar bona música. I no la merda de riguitón que us posen ara al polígon. Però hi ha una cosa per la que encara val la pena lluitar, que hem de conservar i que li dóna sentit a aquesta ciutat. Perquè mai ens podran treure les santes de Mataró! Glòria a les santes! Glòria! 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 They seem quite optimistic to me. Maybe they do want to fight. Confrontation might be a foregone conclusion, my lord. But nonetheless, I think we should deliver the King's terms. King's terms? They'll never live up to them. My lord, I think... All right. Offer them the terms.